En aquest videotutorial anirem a explicar com poder inserir un visualitzador de models moleculars en la vostra web. En primer lloc accedirem al portal de l'aula laboratori virtual. L'adreça és phobos.xtec.net/fmas. Un cop en la portada, que justament en aquests moments coincidem en l'explicació d'aquest visor Applet de molècules, accedirem a través de l'enllaç a la pàgina de models moleculars que trobarem a l'esquerra. Un cop estem en aquest espai de models moleculars, el que farem és, utilitzant el seu cercador, seleccionar la molècula que ens interessa. Una bona eina és fer servir a partir de les inicials. Per exemple, escollirem la A i ens llistarà aquelles molècules que hi ha a la base de dades que comencen per una A. Per exemple, podem agafar la molècula d'adenina. Clicarem sobre la molècula i automàticament ens obrirà la pàgina amb la molècula en concret que hem escollit. En aquest cas era l'adenina, com podem veure. Com podeu comprovar en el visualitzador, ens permet des de fer zooms, d'apropament i allunyament, fins a poder moure la molècula, i també amb el botó de la dreta podrem accedir al menú que ens permetrà canviar des de colors, des d'etiquetes. Per exemple, podem fer que ens apareguin les etiquetes amb el símbol de l'element. En aquest cas ens podem identificar quins són els àtoms que composen la molècula. A sota del visualitzador tenim el codi que nosaltres hem d'utilitzar si volem inserir aquesta molècula en alguna de les pàgines nostres. Simplement copiant aquest codi que prèviament hem seleccionat, el podem nosaltres posteriorment utilitzar en qualsevol de les nostres pàgines.